Senyora consellera, el que hagués fet el Partit Popular han estat dues comissions d'investigació. En el Parlament de les Illes Balears i en el Consell de la Mallorca. Comissions d'investigació reglamentaris. Vostè me xerra d'unes comissions par i per. Par i per. Una d'experts que vostès van pagar 30.000 euros i una altra que vostè xerra de política. Vostès van crear una comissió anomenada política. I li demanem, fa comptes el govern col·laborar sense traves i d'una manera honesta a la delegació de la Comissió de Petició del Parlament Europeu que es desplegarà a les illes per recaptar informació sobre els abusos a menors? Gràcies. I li podrem explicar que en aquesta delegació totalment polititzada que vendrà des del Parlament Europeu i que vostès tornen a utilitzar per fer un joc partidista i per treure profit de manera electoral, que no sé quin trauran, el que han fet fins ara és que els partits polítics de l'oposició han posat a les nines en el foco de tot el debat, en lloc de protegir-les perquè són les víctimes, en aquest cas, i són les més les que necessiten d'una protecció més especial per part d'aquest govern i sobretot per part de vostès. Els hi podrem explicar que són l'única comunitat autònoma que ha actuat en l'oposició del Partit Popular